Benvinguts a l'Enigma del Càncer, descobrint el pàncreas. Soc en Jordi i aquí amb mi està l'Albano. Avui començarem aquest viatge per entendre millor una de les malalties més complexes i silencioses, el càncer de pàncreas. Exactament, Jordi. És un tipus de càncer que és molt poc conegut, però té un gran impacte tant a nivell mèdic com a nivell social. I avui parlarem sobre com s'origina i quines funcions té el pàncreas, i per què és tan difícil de detectar a temps i en alguns casos ni es detecta. Així que comencem. A veure, Álvaro, per començar, potser hauríem d'explicar exactament què és el pàncreas. Sí, em sembla bé. El pàncreas és un òrgan allargat i prim i està situat darrere de l'estómac, justament davant de la columna vertebral. Té aproximadament uns 15 centímetres de llargada i és essencial tant per la digestió com per al control de sucre dins de la sang. Això vol dir que fa dues coses molt diferents, no? Exactament. Té dues funcions principals, que és la funció exocrina, que produeix uns enzims que ajuden a digerir els greixos, les proteïnes i els carbohidrats, que és pràcticament tot el que mengem, i la funció endocrina, que produeix hormones com la insulina i el glucagó, que regulen el nivell de sucre a la sang. És a dir, que sense el pàncreas no podríem ni processar el que mengem bé ni mantenir estable el nostre nivell de glucosa. Sí, bàsicament és un òrgan molt petit, però amb una feina enorme. I quan alguna cosa va malament amb ell, el cos ho nota i molt. Tot i que sovint ho nota massa tard. Bé, ara que ja sabem què fa el pàncreas, entrarem en el tema principal. Què és exactament el càncer de pàncreas? El càncer de pàncreas és una malaltia que les cèl·lules del pàncreas comencen a créixer de manera descontrolada. I la majoria dels casos s'originen a les conductes pancreàtics i que allò és on passen els enzims digestius. Vale, imagino que aquest tipus de càncer tindrà un nom concret, no? Efectivament, tot i que el nom és massa estrany, però a part és el més comú, que és l'adenocarcinoma, ductal pancreàtic, que representa més del 90% dels casos. També hi ha tipus però molt més freqüents, com els tumors neuroendocrins, però són molt més rars. Vale, entenc. I per què es té tant de por a aquest càncer? Sobretot perquè no dona símptomes clars fins que està molt avançat i és molt difícil de detectar. I a part, quan apareixen, el tumor ja està estès a diferents òrgans i és molt difícil de tractar. Perquè això que estigui, per exemple, al pàncreas, a l'estómac, a qualsevol lloc, ja complica molt la cosa. Vale, i quines són les causes o els factors que provoquen aquest tipus de càncer? És molt bona pregunta. Tot i que encara no es coneix una causa única, però sí que s'han identificat diversos factors de risc, encara no sap ben bé, però et puc dir, per exemple, que el tabac és un factor molt important, ja que fumar pot multiplicar per 2 o 3 el risc de patir-lo. A part, l'edat és un símptoma molt comú, ja que a part de 60 anys apareixen molts més casos. També té molt a veure la genètica, ja que en algunes famílies hi ha una predisposició hereditària relacionada amb les mutacions com el BRCA2 o el PALB2. També és molt important mantenir una dieta, ja que la dieta i l'obesitat és molt important, ja que l'alimentació rica en greixos i la manca d'exercici també poden influir i molt. A part, si tens diabetis o pancreatitis crònica, les malalties apareixen molt més i poden augmentar molt més el risc. Vale, és a dir, que d'aquests factors hi ha molts que es poden controlar, però d'altres, com la genètica, que no. Exacte, no podem canviar la nostra edat o genètica, però sí que podem deixar, per exemple, de fumar. Però cuidar la nostra dieta i fer activitat física és algo essencial per intentar no patir cap càncer o cap malaltia en general. Sí, com has dit, això és molt important no només per a aquest tipus de càncer, sinó per a la majoria de càncer i malalties cardiovasculars. Totalment d'acord, Jordi. La prevenció comença amb els hàbits quotidians. Molt bé, ara passarem a parlar a la part de la incidència. Aquest tipus de càncer, quin impacte té a Espanya? Doncs, segons les dades més recents, el càncer de pàncreas representa aproximadament un 3% de tots els tipus de càncer que hi ha. I, a part, és la tercera causa de mort per càncer al país, o sigui, és molt important. Ostres, això vol dir que, encara que no és molt freqüent, és molt mortal.
Sí. Cada any es diagnostiquen uns 8.000 o 9.000 casos nous a Espanya. I el més preocupant és que la seva incidència està augmentant lleugerament amb el pas del temps, ja que la gent cada vegada es fa més major, com és obvi, i no tothom té fills, cosa que abans era molt més comú. Vale. I ara que hem parlat de com detectar-lo, quina és la tassa de supervivència d'aquest tipus de càncer? Perquè ja hem vist que és molt mortal. Malauradament, és una de les més baixes, i a nivell mundial la supervivència a 5 anys és només d'un 8 a un 12%, o sigui, és mortal. A Espanya les xifres són molt similars. Déu-n'hi-do. Això explica per què sovint es parla d'ell com un dels càncers més agressius. Sí, això és perquè, com deien, em diagnostiquen molt tard. I a part, un 10 a un 15% dels pacients poden operar-se, ja que és l'únic tractament potencialment curatiu. Però hi ha esperança. Estan havent avenços. Sí, i això és important remarcar-lo. S'estan desenvolupant nous tractaments, com la immunoteràpia o la medicina personalitzada, que busquen atacar les mutacions específiques del tumor. A més, la investigació sobre marcadors precoços està molt activa per poder detectar-lo abans. O sigui, la tecnologia està avançant increïblement ràpid i això és un factor molt bo. Bueno, aquesta és una gran notícia. Potser ara no es pot curar fàcilment, però en el futur pinta que una mica millor. Sí, la clau jo crec que és invertir en recerca i en conscienciació, ja que si fem publicitat sobre fumar o coses així, la gent no s'acabarà fent. Jo crec que hauríem de potenciar l'activitat física i la bona alimentació. Estic molt d'acord. En resum, el càncer de pàncreas és una malaltia greu i silenciosa i complexa a la vegada. Però entendre l'origen i els factors en risc és el primer pas per lluitar-hi. I recordeu, si noteu símptomes persistents com pèrdua de pes sense motiu, dolor abdominal o icterícia, cal consultar a un professional de la salut. I no oblideu de fer esport i cuidar-vos. Exacte, la detecció precoç pot marcar la diferència.